A l'IRTA hem tancat l'any de manera intensa. L'origen del brot de pesta porcina no hauria sortit del laboratori de l'IRTA Cresa. I és que no hi ha cap indici que provi que aquest virus va sortir d'aquest laboratori. Doncs cap informe dels experts del Ministeri o de la Unió Europea que han estat aquests dies investigant aquí al laboratori mostren evidències que el brot pogués sortir dels laboratoris de l'IRTA Cresa. Hi ha cap dada que ens permeti afirmar que a l'IRTA les coses no s'han fet bé, s'han fet bé. Que les instal·lacions i els protocols estan bé, que els professionals han fet una gran feina i que avala totes les actuacions fetes fins ara. Però el 2025 ha estat molt més. Hem posat la nostra feina al servei dels reptes de salut global que afecten el sector agroalimentari català. Hem tirat endavant desenes de projectes per acompanyar els productors i la indústria a ser més resilients davant el canvi climàtic. Hem explorat les possibilitats de les noves fonts de proteïnes i de l'agricultura regenerativa a casa nostra. Hem impulsat la bioeconomia i hem treballat perquè el sector agroalimentari català sigui protagonista de la revolució digital. I, també, hem celebrat 40 anys de recerca i d'innovació, 4 dècades en què hem caminat en aliança amb qui s'atreveix a construir el canvi. Per això, avui, volem retre homenatge als més d'un miler de professionals de l'IRTA que des d'una vintena d'espais arreu de Catalunya treballem amb rigor, integritat, compromís i excel·lència. Des del territori, amb la mirada posada al món, amb el propòsit de construir un futur de benestar sostenible. En un món incert, on la desinformació circula a gran velocitat, des de l'IRTA estem convençuts que el coneixement científic és més necessari que mai.